Tornem a tenir al voltant de la taula del Tots per Tots a 4 estudiants de primer curs de la Facultat de Periodisme, o dels Estudis de Periodisme de la Facultat de Ciències de Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Avui és el torn de 4 noies, 2 Laures, Laura del Tort i Laura Flors, una Olga, Olga Garcia i una Pilar, Pilar Cerebroski. Bona nit, bona tarda, bon vespre. Teniu exàmens ara, no? Aviat. Finals, ja. La setmana vinent. Els fareu o no? Perquè ara hi ha aquesta discussió sobre si es fa un boicot als exàmens perquè així s'endarrereixin les actes i per tant després no es puguin posar en marxa els procediments burocràtics. Total, que perquè no haver de pagar l'any que ve unes matrícules molt més cares, no? Fareu exàmens? Jo crec que la intenció és fer-los. Almenys a la nostra classe la postura és molt... volem fer l'examen. Sí? Heu votat, heu fet assemblees? Sí, el dimecres passat es va fer una assemblea que va durar 3 hores i es va decidir que sí que es farien els exàmens, ja que no s'ha parlat res amb professors, ni s'ha acordat res i està tot tan poc preparat que es donarà a terme perquè estem a 2 setmanes d'acabar el curs. Exacte. A més, no fer exàmens només es perjudica a nosaltres. Vull dir, és una mesura potser massa precipitada, com diu l'Olga, i ben bé hem de trobar altres solucions que segur que n'hi ha. Això era una assemblea de tot periodisme, o només de primer? Mira, que estàvem tots de tot comunicació. Qui volia anava. Sí, era general i es feia un referèndum. Érem uns 300. Ben bé era per votar sí o no a l'aturada d'exàmens. I va sortir que fèieu exàmens. Que no, exacte. Fèiem exàmens, no fèiem aturació, fèiem exàmens, però va sortir una altra proposta que era potser aturar la selectivitat. És com una mesura perquè ens facin cas. Exacte. O sigui, no es tracta d'aturar-la, sinó amenaçar primerament perquè sabem que és la nostra intenció i si no ens fan cas, aturar-la. Però tampoc volem perjudicar els alumnes de segon de batxillerat. Anar a molestar la gent que està fent els exàmens de selectivitat. Sí, és que no... És la manera que ens facin cas. No estem gaire d'acord, la veritat. I a veure, de fet, a polítiques van anar a boicotejar els exàmens, fent soroll. És que la idea em sembla que va sortir de Ciències Polítiques i Socials, no? Sí, van ser els primers, sí. Deu estar més conscienciats, no ho sé. Jo crec que hi ha altres vies. Com va acabar la votació? Assemblea? Va ser molt clara la victòria del sí? Sí, bastant. Els que van perdre es van amoïnar o...? Bueno, jo vaig votar que no, però... Però bueno, no passa res, vull dir, és el que ja estem a 2 setmanes i es tirarà endavant i l'any que ve una altra proposta que s'ha fet és començar amb vaga indefinida i no fer classes i no fer res fins que es digui prou, arribem a una solució, no volem pagar aquestes taxes, no volem que es despatxin professors, volem ser pocs alumnes per classe i no volem ser aquí massificacions que jo no sento ni el professor des de l'altra banda. El que passa que si comenceu ja heu pagat, no? Sí, bueno, el que es vol aconseguir ara mateix és fer el que estan fent a la UPC, que és fer els exàmens, així no ens perjudiquem, però després, a l'hora de tancar actes, retrasar-ho el més possible, de forma que no ens puguem matricular l'any vinent. Per tant, no paguem. Però la diferència que hi ha entre la UPC i l'Autònoma és que la UPC s'ha posat d'acord amb els professors, o sigui, estan junts en això, nosaltres anem per lliure els alumnes, jo crec que primer s'hauria de pactar amb els professors. Els profes no han dit res, no s'han mullat? No massa. Bueno, és que de fet s'ha vist tan de cop que no s'ha actuat de manera prudent i no s'ha parlat amb els professors, simplement es va fer una assemblea i es va dir, voleu fer exàmens o no? Jo crec que falta una mica d'ordre, perquè és molt, fem una assemblea, decidim això, ho fem i no ho fem, però és només entre alumnes. Sí, a més són sempre els mateixos. Sí. Qui paga? Clar, si a l'assemblea hi haguessin anat els pares, suposo que les matrícules les deuen pagar els vostres pares, no? Sí. Per tant, igual haurien d'haver votat també els pares, si haguessin votat, què hauria dit? Què en penseu vosaltres de l'augment de les tarifes? Perquè són Déu-n'hi-do, no? Home, és un gran canvi. Passar de 1.000 i poc a 2.000 quasi bé, doncs a casa genera un canvi. I una proposta que s'ha fet és, per exemple, quan tu fas la matrícula hi ha un requadre que posa becari. Doncs tothom marcar-ho, per tant, el que representa que al començar el curs no dones diners a l'Estat, perquè jo, per exemple, aquest any ho he fet i fins ara no he pagat. Per tant, els diners de la meva matrícula encara no s'han pagat. Per tant, a l'Estat retrases uns diners durant 6 mesos. I això pot també ser una manera de protestar. El govern català ha dit que avalaria uns 30.000 alumnes perquè puguin fraccionar el pagament de la matrícula universitària de forma mensual. En 10 mesos, sí. Sí, és una bona mesura. El que passa és que és el que comentàvem abans amb les meves companyes, que tens una... Bueno, has de pagar més, clar, tens interessos.
de totes formes, en el meu cas jo crec que aniria bé, perquè nosaltres no ens podem permetre pagar 600 euros de cop, o potser ja els 2.000 en un pagament, i fraccionar-ho, tot i que paguis més, al final potser és millor. Ho heu comentat amb els vostres pares, això? Sí, jo crec que d'entrada... O sigui, jo crec que l'augment és injustificat. O sigui, des del meu punt de vista, no pots pujar l'educació i vols rescatar un banc, o sigui, és il·lògic. I clar, o sigui, si puges les taxes i augmentes el nivell educatiu, doncs potser la gent ho entén. Però és que nosaltres fem 3 hores al dia. És molt poc i el nivell jo crec que és baix. I clar, si a sobre volen pujar el preu i baixar el nivell perquè hi haurà menys profes, no és justificat. I més alumnes. Que ja són molts. Fem classes sense taules. Bueno, ara ja no, però el primer semestre era l'aula magna, sense taula, amb seients com si fos de cine. Moltíssima gent. I parlant, tothom parlant, i no hi havia ordre, la gent entrava tard. Sí, i arreglar-te-les com puedas. Però una assemblea de pares que hagués votat sobre aquest augment de tarifes, què hauria fet? Home, segurament hagués votat en contra. El que passa és que també no crec que no haguessin votat les mesures que els estudiants proposaven, com per exàmens. No crec que a ells els interessi que els seus fills no en facin. Clar, a més, per exemple, la gent que tenim beca, si no fem els exàmens, per tant, ens compta no presentat o suspès, per tant, ens retiren la beca. O sigui, hi havia gent que sortia perjudicada. És com una mesura que no s'havia plantejat prou bé. No s'havia pensat en tots els sectors. Total, que fareu els exàmens, no? Sí. Aquest any sí, almenys. Si ens deixen, clar. I l'any que ve us matriculareu encara que sigui el doble de car. Sí, home, sí. Aquesta és la intenció, però... Creieu que no hi haurà més nassos i que acabareu passant pel tub i havent de pagar el doble, o hi ha esperances de que ho rebaixin? Jo crec que és complicat, o sigui, perquè ho rebaixin hauria de ser una vaga indefinida de totes les universitats, i això no passarà. És molt difícil posar-se d'acord amb... Sí, i és difícil posar-se d'acord amb 100 persones, amb no sé quantes que són, tots universitaris, professors i tot. Però jo això sí que ho veig, de cara a l'any que ve, començar amb vaga indefinida, per exemple, el Mundet, a la UB, fa 3 mesos ja ho van començar. Jo crec que l'any que ve, si acordem i es comença des d'un bon principi, jo ho veig possible. Simplement que aquest any no ha funcionat perquè ens hem plantat al maig dient, va, fem vaga indefinida. I estem a 2 setmanes d'acabar el curs, i per això no ha funcionat. Per què parlaves de Mundet i tens relació amb la... Bueno, tinc 2 amigues que estan estudiant allà i fan vagues indefinides, bueno, o sigui, les aproven amb un 5 i llavors si vols tenir més bones notes, doncs presentes exposicions, treballs, i cada dia... Mundet que hi ha psicologia, no? Educació social, primària, treball social i ja està, no sé. Perquè és un dels llocs on hi ha més moviment, és més protesta. Sí, per això es volia seguir amb això, amb aquest seguiment d'universitats que fan vaga, però no ha funcionat. Bé, fareu exàmens, no? Sí. I què, com pinten? Intentarem que bé. Sí. No, aquest sí, fi crec que d'estudiar bé. i aviam. Ara toca estudiar molt i fer l'últim sprint. Ja està, ja acabem. Sí. El 18 ja... Queda menys d'un mes per acabar. Es passa de curs només amb... Bueno, es passa de curs, no? Sí. No passa allò que et quedes de repetir, que no passa. Va ben bé a periodisme. El que ens queixem també és que no hi ha segones convocatòries. Sí. Amb el Pla Bologna. No I tenim per exemple, jo vaig prendre una assignatura al primer semestre, però a base de pressionar la professora ens la va fer. Però no, en teoria el Pla Bologna no ho permet. I també reivindiquem això, que l'any que ve, per exemple, si suspèn, he de tornar a pagar l'assignatura i que si m'incrementa el doble, més la matrícula que ja se'm puja 1.000 euros més. I al final, per això, la vaig anar privada. Sí, al final acabes pagant el mateix. És que crec que això és el que vol el govern, o sigui, apostar per tot el que sigui privat. La privada és molt cara, Molt, però la pública... Encara ho han de pujar una miqueta més, perquè posar-se al nivell de la privada. I hi ha un os, hi ha alguna assignatura que sigui la més difícil? Estructura de la comunicació. Sí, aquesta és horrorós. Complicada. Jo més que l'assignatura crec que són els mètodes, o sigui, hi ha assignatures que poden ser complicades, però que el profe les fa una mica més assequibles. Hi ha altres que són fàcils, però que el docent no ajuda gaire. Clar, el profe sempre ajuda o dificulta les coses, és molt important. O sigui, hi ha una cosa que és, a primer ens la fan, o sigui, ens posen a fer pràctiques
de ràdio sense haver fer-ne cap abans i t'avaluen sobre això. O de tele. O de tele, Clar, sense explicar si no sabem, és normal suspendre. I a mi personalment doncs em molesta perquè mai m'han ensenyat i jo he anat allà a aprendre, perquè si no doncs no hi serien allà. I clar, la resposta que et donen és això ho fem a teoria, però és que teoria no és pràctica. Heu suspès alguna cosa aquest any? Sí. Alguna pràctica. Alguna pràctica. Sí, també. Sí? Tots? Totes? Sí, Sí, alguna coseta, sí. És general, vull dir, sempre algú suspèn alguna cosa, després hi ha millores, però... Vale, que vagi molt bé. Escolta, heu fet eleccions a l'Autònoma, no sé si heu participat, teniu un nou rector, Sí. es diu Sancho. Sí, Fran Sancho. Fran Sancho és d'Econòmiques, ha perdut el Pere Solà, Sí. que em sembla que és el que havíeu votat de les que havíeu votat aquí, no? Sí. Per què el vau votar? Per les taxes. Bueno, va dir que buscaria la forma de no pujar els 66% que demana la Generalitat. Bé, no sabíem si era possible o no, de fet ara ja no ho sabrem perquè no ha guanyat, però sí, els estudiants apostaven tots per Pere Solà. De fet va guanyar el vot dels Estava estudiants. buscant la manera de fer-ho legal, o sigui... Va guanyar amb vots, però va perdre el rectorat. Exacte, sí. Clar, però És amb un sistema ponderació. estrany que tenen més valor els vots dels mestres que els dels estudiants, no? Sí. Sí. I que el personal no docent. Bastant injust. Bastant injust. Sí, considera injust? Perquè el rectorat recau sobre nosaltres, no sobre els Clar. professors. Sobre Sobre nosaltres que tots, vaja. estudiem. O sigui, és com si fos més important fer campanya entre l'equip docent que no pas entre els alumnes. O sigui, a mi em voten tots els profes i jo guanyo. I els alumnes què? Allò que una persona un vot a la universitat no funciona. No, que va. Això de funcionar tota, suposo que tant a Barcelona com a l'Autònoma deu ser... Suposo. Crec que cadascuna té els seus propis... Sí. Això ho fa la universitat. Però deuen ser semblants, no crec que canvi. I el Sancho no ho deia, això de les tasses? Que no Com a mínim ho deia el Solà, no? Era molt popular el Solà. De fet, tenim pancartes per tota la universitat. Vota Solà, els estudiants amb Pere Solà. Cada dia En ens canvi, de Ferran Sancho, de fet, repartíem. tampoc teníem molta informació. Ens van repartir un folleto un dia, dient el que, bueno, el seu programa així general, però ben bé no, crec que no deia res de les taxes. Deia que sí, que les taxes no estava d'acord amb això, però que s'aplicarien igualment. O sigui, tampoc intentaré fer res. Però si l'altre almenys et donava una mica d'esperances. Heu votat moltes vegades a la vostra vida? Bueno, 3 cops. Sí, 3 vegades. Un parell, sí. I sempre perdeu, com aquesta vegada? O no? no, Ah. l'últim cop és allà. Sí, i vosaltres guanyeu o perdeu les eleccions? De fet, jo voto perquè tinc el dret a vot, però ben bé, ni perdo ni guanyo. Vull dir, no... No et desanimes, no Home, jo depèn, o sigui, si votes... t'entristeixes quan No. perden els teus? És que no són els meus. No em sento No identificada entens. amb cap. Voto perquè ens ha costat molt aconseguir el vot, però no... Vull dir, les dones, Sí. em prefereixo. Sí. Jo No voto em sentia perquè identificada. després si no em puc queixar. Però... Els teus van guanyar. Sí. Eren les generals, eren les autonòmiques, eren les municipals, o això és secret? Com està? Ja callo. I parlem d'això que dèieu dels bancs i dels diners i de totes aquestes coses. Com ho veieu tot això? Què dius tu? De que es pugen les matrícules pels estudiants i en canvi es donen diners als bancs. Jo ho trobo Molt hipòcrita. totalment injust. O sigui, si vols sortir de la crisi, sisplau, no toquis l'estat del benestar. O sigui, no té sentit. No tot. Si la gent no estudia i si la gent no pot anar al metge, què esperes? Sí. Estan retallant els llocs on no haurien de retallar. Ja. Perquè no S'haurien de retallar retallen els ells. sous, exacte. tot S'haurien això, de retallar l'exèrcit, s'hauria de retallar moltes altres coses que no fan. O sigui, els cotxes oficials, tot això, jo crec que això sobra. Això sí que es pot retallar. Però tu no pots retallar l'educació d'un país. O la indemnització que es posen els polítics. Clar, també. Això, la prejubilació. També van cobrant, Com a s'acumulen Tabankia. els càrrecs i van cobrant cada càrrec. Vull dir, no sé. Les indemnitzacions que aquests dies sortien als diaris eren més aviat de banquers que no pas de polítics. Clar, és que és això, un banquer tingui la indemnització que tindrà el de Bankia, a mi em sembla escandalós. I més tenint en compte que ells també han provocat Exacte. tot el que està passant. I ara ens anem a salvar. Vull dir, ens hem de salvar perquè tenim els diners allà, però... Clar, és que és això. Salvem-los, però també que paguin pel que han fet, no? Vull dir, Jo no hi entenc pas, però jo crec que és una empresa privada, per tant, si els beneficis d'una empresa privada quan van bé van per ells, però els perjudicis van per tot l'Estat. Això no té sentit. Quan va malament, per tothom, però quan va bé només per mi. Doncs ens aclarem, per aquí.
Jo tinc la meva idea personal sobre tot això que esteu parlant, no us explico perquè... Però crec que és bo, seria bo que ho estudiéssiu una mica d'aquest tema. No és que visco de res, ni que aconsella, però dir que intentar averiguar per què passen aquestes coses, no? Perquè si no, passa això que dius tu, que com que no hi entenc, no? Et poden vendre qualsevol moda, no? I aleshores jo ho he hagut d'estudiar molt, llegir molt per entendre exactament, per intentar entendre exactament què és el que està passant, no? Però vaja, la realitat és aquesta, que tenim aquí gent aquí fent una cassolada davant de la caixa, no? I que els mitjans se'n parlen poc. Sí, de fet, avui el meu profe d'Economia ens ho estava explicant. O sigui, la crisi l'està pagant la gent quan és una crisi que no és per culpa de la gent. O sigui, la gent no té la culpa de la crisi. O sigui, una família normal no és la principal culpable. I són els que l'han de pagar. Sempre ha sigut així. I clar, és molt injust, perquè a més fa 30 anys també va ser igual. Llavors, si no pots aprendre del que va passar... La història se repite. Sí. La història és cíclica, hòstia, sempre passa una cosa. Hauríem d'aprendre, però no ho fem. No sabia per què Tampoc volem, cíclica. sembla que ens tapem els ulls i passem endavant. Ja, és que que ho és paguin els que paguen sempre. Una de les coses que es diu en aquests temps de crisi que estem és que els nostres fills, que sou vosaltres, els meus fills, no? Viureu pitjor que nosaltres. Vosaltres creureu que viureu pitjor que jo espero que no. Esperem que no, clar, però... Si no hi ha té futur pinta aquí, que no sí. serem. Home, clar. Jo he viscut una vida bastant normaleta, que tampoc no... Jo ho tinc clar, jo faig la carrera i em buscaré la vida fora. Jo també, Sí. molt clar. O sigui, a mi em sembla vergonyós el salari mínim que tenim. Sí. És penós. O sigui, tu li dius això a un francès, a un anglès, és que és patètic. A més en francès, però si dius amb un grec, ja. amb un de Romania... Bueno, ja ens posen... Però a poc a poc, exacte, a poc estarem com ells. Ja, si no ens estarem tirant cap enrere. I quan dieu que aneu a fora, on anireu? A mi m'hi als Estats Units. Ojo, Però clar. Bueno, depèn de com estigui la situació d'aquí uns anys, no sabem. Exacte. Clar, és que no mateix. Poden passar moltes coses. Perquè amb això hi ha molta mítica, molta... Vamos a Alemanya, no? I aquesta cosa d'anar a Alemanya, perquè a Alemanya hi ha feina per tothom. No, I abans llegia jo un article de que els suïssos es queixen de que els alemanys els estan tenint la feina. Que els alemanys se'n van a Suïssa a fer de cambrer, no a fer cap feina espectacular, no d'enginyers ni res, no. Van els alemanys a Suïssa perquè a Suïssa paguen millor. I nosaltres anem a Alemanya, hem d'anar a Alemanya a fer la feina que els alemanys no volen fer, no sé. Segueixo dient el que deia abans, que davant de qualsevol circumstància d'aquestes el millor és escoltar molta gent, escoltar profes, no? Potser no només un, potser no, més d'un, no? A veure què... Perquè els mitjans, les informacions, no sempre són de fiar. No, a veure, jo, o sigui, el tema de marxar fora ho tinc per experiència del meu pare. El meu pare va veure que aquí la cosa no anava bé i es va marxar. Després va veure que anava bé i va decidir tornar. O sigui, jo veient el panorama d'aquí fins a que acabi la carrera, la cosa, sincerament, crec que no millorarà. Exacte. A veure, jo ja m'agradaria a mi quedar-me aquí a treballar i, clar, m'encantaria, però és que, aviam, jo ho intentaré, però és que ho veig molt negre i a més la gent t'ho pinta molt negre, o sigui, ningú et dona... I més amb la carrera del periodisme. Bueno, ja es parla de la crisi del periodisme, que tothom avui en dia pot ser-ho, que no hi ha feina, i encara et desmoralitzen més, i a la carrera és el que fan. T'has de moure tu. A la carrera ja t'ho diuen, o sigui, directament. Que et costarà molt, que no sé què, que no guanyaràs res... Que si vols fer ric amb aquesta professió no serà Que no, ric, que canvies de professió... Ja. Volem viure, no? Sí. Us voleu fer riques o no? No, home, Bueno, ja és... Home, viure bé, no sobreviure, jo dic viure. Viure, no sobreviure. No sobreviure. I aquí jo crec que amb totes les professions el mateix estem. Bueno, el meu fill, que té 14 anys, a vegades em diu mira, podria fer això perquè dona molts diners. I jo li dic, nano, perquè no fas una cosa que t'agradi, encara que guanyis menys, no? Ja teniu clar què voleu fer com a periodistes, encara estic pas molt aviat, no? O teniu alguna idea? Sí, vaig entrar amb una idea molt clara, però he anat canviant. Jo també. Sí, és que desmotiva una mica bastant Desmotiva aquesta carrera. Entres amb una idea, amb uns ideals i marxes que dius... Per què estic aquí? Sí. És que la professió és molt maca i em segueix agradant molt, però la carrera
et frena. Vull dir, Sí, molt. A mi m'he plantejat deixar-la. Però Sí, m'agrada molta més gent, la professió. molta gent. Però jo a mi em segueix tirant perquè és el que sempre he volgut fer i sé que la professió al final a mi m'agradarà. I la carrera en realitat m'estan ensenyant coses que em serviran, no? O sigui, en el fons. Però teniu, clar, quin tipus de periodisme, ràdio, tele, internet, responsals de guerra, esports... Jo vaig entrar amb la idea molt clara que volia ser d'esports, però després no m'acaba de tirar i ara prefereixo premsa, sobretot, i periodisme d'investigació o coses així. Ui! Ja! Això sí que fa molt temps que no se'n fa, eh? No? No sé. Periodisme d'investigació... Jo crec que és bastant interessant. És molt interessant, molt maco. Jo En feia abans, però ara no hi ha gaire. Hi ha el Wikileaks aquest i els mitjans de comunicació normals. Ja, sí, però bueno, és el que m'atrau. Aviam que potser no acabo fent això, però puc acabar fent alguna cosa semblant, no? O potser després de l'any que ve em dic, no, doncs mira, al final és una altra cosa. Bueno, aquí creu que farem moltes coses. Ho fareu, moltes coses. Farem el que puguem. Que fareu que no seràs allò abans que fes una carrera i ja et dedicaràs tota la vida a allò, no? Clar. Sí, jo crec que feu de periodistes, o tercer o feu quart ja ho cine, o sapiguem. feu... La vida va canviant, no? Va canviant molt, no? I a part amb el periodisme, que és un món bastant obert. Pots passar de tele a ràdio, de ràdio a premsa, anar a ser corresponsal, i en canvi d'un metge passes d'una planta a l'altra. I documentals, no us agrada fer documentals? No us agrada Sí, agafar la càmera i anar amunt i avall? Molt. Això, Això, però però... Serem una miqueta en el periodisme d'investigació, no? Jo era viatge, el Mikimoto, Això sí. m'agradaria molt. El Mikimoto, bueno, el Cerdà també, no? Donen voltes pel món, no? Sí. Exacte. Això m'agrada molt. Seria molt bé. Documentals, Sí, documentals. D'animals, M'agrada potser no, però... No, és veritat. Però anar a països, conèixer la seva cultura, parlar amb ells, viure com ells, perquè el periodisme consisteix en això, tu has de viure com la gent viu, tu no pots anar a un lloc on hi ha una guerra, per exemple, i estar en un hotel de 4 estrelles, estar amb ells. Tot això jo crec que coneixes persones molt interessants, aprens d'ells, tens més cultura i tot això fa que t'enriqueixis tu també com a persona i a la vegada els altres quan pots explicar tot el que passa a altres llocs. O sigui que trobo que és una opció molt interessant, documentals i viatjar i... Sí. Això que diu la Laura jo hi estic totalment d'acord perquè és la part del periodisme que em tira més. Això de viatjar, veure món, conèixer gent, experiències, explicar coses que mai ningú ha explicat, encara que sigui difícil. Investigar. Sí, treballar per un mitjà és complicat i a més sempre estàs sotmès a la seva ideologia, perquè aquí a Espanya hi ha molt paral·lelisme polític, a la premsa, a la tele i tot això. Per tant, jo crec que és millor treballar per la teva compte o si no, fer això que acabo de dir. Perquè sí que a mi m'agradaria treballar a la premsa, m'agrada escriure, el que passa és que si haig d'estar condicionada perquè haig de dir i el que no haig de dir i com he de deixar, depèn de quina persona, no m'agradaria, crec. Això crec que no li agradaria a cap periodista. Ja. Al final. No ho sé. Perquè els mitjans són els que són, eh? El que hi ha és el que hi ha. Si vols treballar a La Guàrdia, vols treballar a no sé on, a la Razón, al Mundo i tal, saps que vas a parar allà i que mana, eh? I això així, hi ha l'opció d'internet, els Facebooks, els webs... Home, els diaris digitals. Els diaris digitals... A mi això sí que m'atreia bastant també al principi, però no ho sé. Clar, tothom pot fer això. Clar, Ja, és que és això. Ara amb la famosa, amb el periodisme ciutadà, o sigui, bàsicament el que et diuen és que qualsevol pot fer de periodista. Llavors penses, què faig jo aquí, si tothom pot fer de periodista? Però jo crec que l'essència de periodista va amb tu. Tu no pots ser... Jo, un pintor, puc veure una taca i dir, ui, això ho sé fer jo. Però un quadre et transmet una cosa que tu no sabràs transmetre. I jo crec que el periodisme, sí, tothom sap escriure, però un periodista sabrà transmetre coses que l'altra gent no sap fer, perquè no s'ha estudiat. És el que deia és el que deia un professor nostre l'altre dia, que tu pots fer fotografies, però un fotògraf et transmetrà millor el que vol amb la fotografia, o sigui, amb el periodisme és el mateix, no? Si ets periodista, saps transmetre les coses d'una manera que la gent que no ho és o que no té, no sé,
que no ho sap fer tan bé, no? Potser. Molts dels companys que estan quedant sense feina, i n'hi ha molts, no ho sabeu, estan mirant de trobar sortides en aquest món, el món del periodisme digital, les webs i tal. El que passa que és el que deies tu, que això diners de moment en dona molt ben pocs. Bé, jo estic fent un treball sobre això, sobre si internet és una nova plataforma de feina, i he parlat, he fet entrevistes i de dos nois, i bàsicament ho fan per vocació, perquè ara mateix no tenen res, però no tenen diners. I ells em van dir que creuen que a Espanya encara no han trobat la fórmula perquè internet se'n pugui treure diners. No es veu possible encara. Es veu com un portal que hi pot entrar tothom. Bueno, però jo crec que això és la visió general. Jo l'altre dia parlant amb un periodista em deia que el futur del periodisme respecte a l'internet, o sigui, és totalment incert. No sap res. No saps si podràs treure el mateix benefici que treies fa 10 o 20 anys venent un diari en paper que la seva versió digital. Llavors jo crec que això amb el temps es veurà. Ara per ara crec que és bastant complicat dir si substituirà el paper o si podrà ser més rentable o no. L'altre dia parlàvem aquí a la ràdio amb el Nacho Escobar, que és un periodista d'aquests alternatius, madrilenyos moguts, del 15M, del Público i tal, no? I que és una de les esperances de que es creï un periodisme més o menys progre o alternatiu, més compromès, i deia que estava mirant de fer un diari per internet, però que com a molt sous de subsistència. Clar, sí. Però jo crec que t'hi fiques si t'agrada, és això, és vocació, el que deia l'Olga. No tens feina, busques, fas una pàgina web o et fiques en un diari digital o el que sigui, tot i que no et donin molts diners al principi i potser tota la teva vida tampoc en tinguis massa, si és el que t'agrada ho faràs. El periodisme és això. No és una feina com treballar a un banc o treballar a una oficina que no t'agrada però ho fas perquè et dona diners, sinó aquí jo crec que és al revés. Ho fas i no perquè et doni diners sinó perquè t'agrada i doncs et busques com puguis la vida. Si has de prestir un poc, que t'ho faràs, suposo. Us imagineu un futur en el qual, perquè ho explicaré, quan us feu una mica més grans, us tocarà tenir allò de pagar lloguers i telèfons i llums i gas i aquestes coses, hipoteques o el que sigui, no? I haureu de triar, no? Si preferiu una feina de subsistència, una cosa que t'agrada, o podeu compaginar, potser podeu fer de periodistes i disfrutar i guanyar-vos la vida fent altres coses. Això seria ideal. És una opció que fa bastanta gent ara, que es guanya la vida en un diari o on sigui, una feina que no li agrada i en canvi disfruta fent un portal d'internet en el qual hi aboca tota la seva il·lusió i fa els documentals, els reportatges que li interessen i per guanyar-se la vida d'una cosa. Com si et toca fer pizzas us atreviríeu o preferiu tenir un bon sou al final de mes, pagues extres... Depèn de la situació. Clar, ja veurem. Els diners criden. Sí. Els diners necessiten. Sí. Els diners tenen aquests bancs que després passen aquestes coses, Bueno, escolteu, s'acosten les vacances. Podreu fer vacances, podreu... Sí. La capacitat econòmica que permet, doncs, estar en paraguai Desconnectar una mica. Ara recorrem els càmpings. Exacte. Anem a càmpings. No treballareu a l'estiu per fer cas, no? Bueno, intentarem, però està molt malament la Tirar cosa. els currículums i no diuen res. No et fan cas. Primer diuen que sí, ja ens ho mirarem, però Sí. ja pots esperar. Truquen, veuen que no els interessa. O si no et paguen molt malament. Bueno, situació fins ara. Experiència puc tenir, però... Quin tipus de feines demaneu? Un bar, una tenda, Sí, el que cuidar sigui. nens, qualsevol cosa. Netejar. I no? No. No, res de res. Us anireu a fer vacances, no? Quin Vaja. Hi ha una cosa, una curiositat amb el minut que queda, la música, i aprofitareu per anar a concerts. Aquests dies fem la Primavera Sound, que em diuen que per vosaltres és massa, que sou massa joves. Ben bé no hi anem. No. El vostre rotllo. Només és molt car. 85 euros. Un dia. Bueno, avui actuen de Franc, em sembla, a la de Triomf. Igual ja podíeu anar a veure. Però bueno, ja pot ser. Sou d'anar a concerts a l'estiu o què, no? Vaig fer una etapa que sí i ara ja no. M'agrada la igual. música, però no soc d'anar gaire a concerts.
no hi ha cap grup concret. Clar, Sí. ara mateix jo vaig tenir també, com dius, vaig tenir una època d'anar molt concerts, però ara... O és festa major, Clar, festa Sí. de barri... Quan és gratis? Sí, quan és gratis. Clar, passa quan és res. gratuït, si no, no. I de fet, bueno, amb unes amigues de la universitat volíem anar a un festival que fan a Bèlgica, bueno, bastant bèstia, però ens vam quedar sense entrades a l'últim moment. I bé, podrà. I en què consistiran les vostres vacances, més o menys, si per saber? Jo em dedicaré a aprendre anglès. Sí, jo també. Sí. I jo segurament també aniré a un camp de treball, si puc, a Grècia. Amb qui? Sola. No, però vull dir, quina associació? Amb servei Cocoa. Mhm. Cocoa. Bueno, la Generalitat organitza amb altres generalitats aquests comitès i doncs es fan intercanvis i sense comprar. Ho dic perquè a vegades venen associacions aquí que fan això. Pagues molt poc i és un voluntariat. I tu tens previst quins plans tens aquest estiu? Bueno. Ja sortirem. Marxarem a Mallorca amb la Laura. Sí. Quan acabem exàmens i I a Platja després... I a Platja d'Aro, exacte. I res, quedar-me aquí, sí, estudiar anglès com elles. Amb els exàmens aprovats, no? Esperem, que sí, fem bones notes. Clar. Doncs moltes gràcies, molta sort. Merci. gràcies. Olga García, Pilar Cedroski, Laura del Tot, Laura Fros, que us vagi molt bé. Gràcies. Aquesta secció es diu El futur pren la paraula, penseu que sou el futur, que teniu la paraula, o sigui que a veure si l'encerteu amb les coses que feu, que dieu. Merci. Tornem a tenir al voltant de la taula del Tots per Tots a 4 estudiants de primer curs de la Facultat de Periodisme, o dels Estudis de Periodisme de la Facultat de Ciències de Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Avui és el torn de 4 noies, 2 Laures, Laura del Tort i Laura Fros, una Olga, Olga Garcia i una Pilar, Pilar Cerebroski. Bona nit, bona tarda, bon vespre. Les 4. Tenim exàmens ara, no? Sí. Aviat. Finals ja. La setmana vinent. Els fareu o no? Perquè ara hi ha aquesta discussió sobre si es fa un boicot als exàmens perquè així s'endarrereixin les actes i per tant després no es puguin posar en marxa els procediments burocràtics. Total, que perquè no haver de pagar l'any que ve unes matrícules molt més cares, no? Professors, volem ser pocs alumnes per classe i no volem ser aquí massificacions, que jo no sento ni el professor des de l'altra banda. El que passa que si comenceu ja heu pagat, no? Sí, Bueno, no, el que es vol aconseguir ara mateix és fer el que estan fent a la UPC, que és fer els exàmens, així no ens perjudiquem, però després, a l'hora de tancar actes, retrasar-ho el més possible, de forma que no ens puguem matricular l'any vinent. Per tant, no paguem. Però la diferència que hi ha entre la UPC i l'Autònoma és que la UPC s'ha posat d'acord amb els professors, o sigui, estan junts en això, nosaltres anem per lliure, els alumnes, jo crec que primer s'hauria de Els pactar amb els profes no han dit professors. res, no s'han mullat? No massa. Bueno, és que de fet, Polítiques van anar a boicotejar els exàmens, fent És soroll. que la idea em sembla que va sortir de Ciències Polítiques i Socials, no? Van ser Sí, aquests primers que van sí, van ser començar. els primers, sí, sí. Deuen estar més conscienciats, no ho sé. Jo crec que hi ha altres vies. Com va acabar la votació? Assemblea? Va ser molt clara la victòria del sí? sí, bastant. Els que van perdre es van amoïnar o... Bueno, Jo vaig votar que no, però... però bueno, no passa res, vull dir, és el que hi ha, estem a 2 setmanes i es tirarà endavant i l'any que ve una altra proposta que s'ha fet és començar amb vaga indefinida Sí. i no fer classes i no fer res fins que es digui prou, arribem a una solució, no volem pagar aquestes taxes, no volem que es despatxin... De tot comunicació. Sí, està. Qui volia anava. Sí, era general i es feia un referèndum. Érem uns 300. Ben bé era per votar sí o no a l'aturada d'exàmens. I va sortir que fèieu exàmens. Que no, exacte. Fèiem exàmens, Sí, o sí, sigui, que no feia. fèiem aturació, fèiem exàmens, però va sortir una altra proposta que era potser aturar la selectivitat. Bueno, és com una mesura perquè Sí. ens facin cas. Exacte. O sigui, no es tracta d'aturar-la, sinó amenaçar primerament perquè sabem que és la nostra intenció i si no ens fan cas, aturar-la. Però no, tampoc volem perjudicar els alumnes de segon de batxillerat. Anar a molestar la gent que està fent els exàmens de selectivitat. Sí, és que no... Doncs és no gaire- mereix que ens facin cas. No, Jo també era d'acord, la veritat. Ja, a veure, de fet, Fareu jo exàmens? crec que la intenció és fer-los. Almenys a la nostra classe la postura és molt... volem fer l'examen. Sí? Una altra Heu cosa votat, és- heu fet assemblees o... Sí, el dimecres passat es va fer una assemblea que va durar 3 hores i bueno, es va decidir que sí que es farien els exàmens, ja que no s'ha parlat res amb professors, ni s'ha acordat res, i està tot tan poc preparat que es donarà a terme perquè estem a 2 setmanes d'acabar el curs. exacte. A més, no fer exàmens només es perjudica a nosaltres. Vull dir, és una mesura potser massa precipitada, com diu l'Olga,
i ben bé hem de trobar altres solucions que segur que n'hi ha. Això era una assemblea de tot periodisme, o només de primer, o... Mira, que està